Ja havia dit que un partit obert beneficiava sempre l'equip de més qualitat, i l'equip de més qualitat sigués el Barcelona. Aleshores ens interessava un partit tàcticament tancat, com ha estat així d'estat, i a partir d'aquí tot ha anat donant. També vaig dir que per poder guanyar el Barcelona necessitàvem una mala nit de Barcelona i una bona nit de la Unió Esportiva Figueres. Jo tenia el somni, però com jo estic segur que la directiva i la gent de Figueres també era un somni, no? Poder eliminar el Barcelona. Tots eren partits amistosos, eren partits de la Copa de Catalunya, però un partit de la Copa del Rei en aquestes circumstàncies, doncs penso que les tres parts, o les quatre parts, és a dir, els jugadors, aficionats i sobretot la Junta Directiva amb el tema econòmic, hem sortit molt satisfets.